Acabo de tancar un precontracte a Berlín, però proposen un altre. La d'Afectats de Fibromialgia de l'Hospitalet de l'Infant en col·laboració amb l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament, han programat per aquest divendres 24 de març la projecció de la pel·lícula Sonata para violonchelo, d'Anna Boferull. Ta película està elegida perquè parla de la enfermedad de la fibromialgia, puesto que la auto, la l'autora la tiene su madre que es tiene la enfermedad. Y entonces está basada en una chica que toca el violonchelo. Y bueno, ella piensa más en el futuro, que va a ser su vida en adelante con esta enfermedad y demostrar a todo el mundo lo que es la enfermedad y lo que. para sentirnos más cercanos a ella y para entender un poco mejor la enfermedad. Sonata para violonchelos va a grabar a diferentes municipios, entre que los hospitales del infán y Pertán, algunos veins podrán ver a la gran pantalla. El film es projectarà a dos quarts de vuit de la tarda al Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet i l'entrada tindrà un preu de 3 euros, que aniran íntegrament destinats a l'Associació d'Afectats de Fibromialgia de l'Hospitalet. Tanmateix, mateix, els tíquets es podran adquirir el mateix dia de la projecció de la pel·lícula. Aquí? També. Carla!